Bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre, parlarem del que ha passat a la nostra ciutat, dels equips de la nostra ciutat, els resultats, el que han fet aquest cap de setmana. Per una banda, com sempre, de futbol, d'hoquei i també de waterpolo. No ha estat una setmana realment bona. Alguns equips sí que han fet els deures, però la gran majoria no. Destaquem la derrota del Terrassa, la victòria en aquest cas, podria ser la nota positiva de la Sant Cristòbal, i males notícies, molt males notícies perquè fa el món del waterpolo. Ho farem, com sempre, dels nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Bona nit. Hem de parlar de futbol, comencem parlant del Terrassa, un Terrassa que tenia aquestes opcions d'acostar-se a aquesta zona de play-off d'ascens, tot passava per guanyar el Manlleu, no va ser així, 1-2 a l'Olímpic, i home, encara hi ha opcions, matemàticament encara doncs, tot és possible, però el Terrassa perd una molt bona oportunitat, Àngel. Bueno, jo continuo amb el meu discurs de fa ja moltes setmanes, i no ho dic perquè ahir va perdre el Terrassa ni molt més, que l'objectiu primer, després del començament que va tindre, que bueno, va haver-hi molt de patiment, no?, per la situació que va viure el Terrassa en el primer tram de la Lliga, l'objectiu a partir d'aquell moment era aconseguir els 45 de la permanència. Encara no s'han aconseguit, encara resten uns quants, i jo penso que en el moment que estigui als 45, possiblement el Terrassa fins i tot jugarà millor del que ho està fent i possiblement sumarà d'una altra manera, no? De 3 en 3. Ahir era un partit de molta pressió per al Terrassa, es va notar fins i tot, l'equip no va estar en cap moment suelto com ho va fer al camp del Vilassar, i al final va passar factura, no? I dos gols van sentenciar pràcticament un equip que no va tindre pràcticament oportunitats. Si us sembla, anem a fer un repàs dels resultats de la jornada d'aquesta tercera divisió. Són aquests els resultats d'aquesta jornada 25, el grup 5è de la tercera. Terrassa 1, Manlleu 2, Sant Boià 1, Castelldefels 2, Vilafranca 2, Palamós 0, Figueres 1, Balaguer 1, Cornellà 4, Vic 0, Gavà 2, Olot 0, Muntanyesa 2, Poble Mafumet 3, Gramenet 1, Europa 1, Júpiter 0, Rapitenca 1 i Rubí 2, Vilassar de Mar 1. La classificació, líder l'Olot amb 56, segon el Cornellà amb 54, tercer l'Europa amb 52, quart el Manlleu amb 42 punts. El Terrassa és 9è amb 33, a 9 d'aquesta zona de promoció d'ascens. A la part baixa, Palamós i Vic amb 22 punts i el Cué, el Balaguer. Si ens hi fixem, el Manlleu, que és quart amb 42 punts, s'hagués quedat amb 39 punts. Sí, el Terrassa s'hagués posat a 3. A 3. Però és que s'ha posat a 10. A 9 i més el gol a baix. Sí, són 10 punts. A veure, ho té que fer molt malament el Manlleu i ho té que fer molt bé el Terrassa. Però hi ha Manlleu, hi ha Rubí... I fins i tot els equips que hi ha al mig. El que passa és que una victòria s'hagués posat a 3 del Manlleu, després també ha de visitar... ha de jugar amb el Rubí, clar, és que la cosa es posava alegre. La visita a Can Rosés no és tampoc gens ni mica fàcil, perquè el Rubí encara té les seves aspiracions. Serà un partit molt... Vaja, jo penso que serà molt disputat. I bueno, el Terrassa el que es té que treure de sobre és aquesta pressió que ha tingut fins ara, i repeteixo, sumar el més aviat possible 15 puntets, i després a veure com està la classificació. Haig de dir que... ahir, molts menys, tant jugadors com el tècnic del Terrassa coincidien que no havien fet tan mal partit. Sí que tots valoràveu, sobretot, que els gols van arribar a la primera part. Fa molt mal un gol de falta doncs, al principi del partit, els primers 15-20 minuts. Això condiciona bastant el partit. No ho sé, és la tònica d'aquesta tercera. No va haver-hi sort, així com vam tindre la sort de cara amb els anteriors partits, a casa davant del Sant Boià, al camp del Vilassar amb llançaments de penal... davant del Manlleu la falta, el primer xut a porteria i amb la col·laboració de la tanca doncs, arriba el gol. També hi ha ja imatges del partit. Un Terrassa i un Manlleu que van saltar el terreny de joc abans però del partit, ho veurem de seguida, també es va retre un petit homenatge a Xavi Molís, que doncs, fa un parell de setmanes doncs, va deixar la disciplina del Terrassa i ha signat per l'Horta. Sí, bueno, ens ha sorprès a tot, tot i que ja ho vam comentar a la ràdio municipal tot just després d'anunciar que marxava i amb l'entrevista que li vam realitzar ja parlava... Fa estrany que se li faci un homenatge, que ara està bé,
però clar, que hagi signat per l'Horta, un equip que està a dalt i que segurament, per què no, la propera temporada es podia enfrontar al Terrassa, no? Home, l'Horta ahir es va enfrontar al Sant Cristòbal, curiosament, sí. I Xavi Molins va jugar els 90 minuts, però no va sucar, i era el que esperàvem, també. Aquí veiem la millor oportunitat del Terrassa, en tot el partit, Que pugui. Aquesta és la millor oportunitat que va tindre el Terrassa pràcticament en tot el partit, a l'inici, i aquí veiem... Les imatges del 0-1, amb aquest gol que marcaria Massó de falta, que toca en un jugador de l'Angeli, en un jugador del Manlleu, i això despista una miqueta Miguel Ángel, que doncs, no pot fer res per aturar aquest gol, aquest llançament, i a 13 minuts més tard el gol de Manel Sala a la sortida d'un córner. Una falta, un córner... Situant el 0-2. Falta de concentració. Sí, sí. Perquè pràcticament ser dues jugades pràcticament consecutives, tot i que hi ha una defensa d'espai en el temps, del 24 al 37. Miqui Carrillo, que s'ho mirava des de la banda, que no ho veia massa clar, i al descans, aquí, doncs l'Àngel, que va ser testimoni en directe del que va passar, no? A la graderia. Va haver-hi algunes pancartes en contra Es va produir de la Junta, del president, no ho sé. Sí, estem llegint algunes de les pancartes, ahir ja les vam llegir a la ràdio municipal. Bueno, es va produir aquest fet, que no és gaire habitual. A ningú se li escapa que s'estan vivint moments de crispació per part d'una part de l'afició que no està conforme amb les directrius que està marcant el club. I bueno, són unes discrepàncies que cada dia van a més i que evidentment ahir ho vam veure tots, no? Amb els fets que es van produir a l'estadi i bueno, també fins i tot bueno, algun espectador que va sortir al terreny de joc. Sí. En definitiva, una situació que no va ser gens ni mica agradable. Com tampoc aquesta lesió. No, la de Ramon Suárez, que sembla ser que no té fractura en el dit. Rellisca sol, avui a la mà terra. No parlem de fractures al dit. No parlem de fractures al dit. Després, quan tornem, prepareu un plano, Àngel, et pots posar així amb el dit? Prepareu un plano de l'Àngel que també no sé si va caure o no. El que es va fer a l'estadi em vaig fer mal. Hem vist accions abans de la lesió de Ramon Suárez, que es va haver de retirar. Hem vist ocasions de Pugui i de Carlos Montoro, que també les van tenir. I qui va acabar marcant va ser un jugador que va sortir en el segon temps, Juancho, aquesta aposta doncs, en atac de Miqui Carrillo, que aprofita aquesta errada en defensa del Manlleu per fer el 1-2, que encara donava una miqueta d'esperances sí, al Terrassa. Sí, i de fet Terrassa. Ho semblava, perquè a partir d'aquí va ser un atac constant del Terrassa. Sí, sí, minut 82, aconseguia aquest 1-2 Juancho, i de fet el gol de l'empat el va tenir Marc Vilajana, l'únic davanter centre que té ara mateix el tècnic del Terrassa. Veurem aquesta acció, la centrada i el cop de cap de Marc Vilajosana, que marxa per sobre el travesser. Podria haver estat l'empat a dos ja pràcticament en temps afegit. Però no va poder ser, se'n va acabar portant doncs, el Manlleu. I imatges ara veurem de la tensió que es va viure, d'això ara en parlaran els entrenadors. Miqui Carrillo, Jordi Dot, aquí els veiem tots també dos. També amb el dorsal nou del Manlleu. Amb el Manel Sala, que també se les va tenir, aquest jugador amb part de l'estat tècnic del Terrassa. Aquí veiem ara Miqui Carrillo com també encarant-se, perquè bueno, recriminava una miqueta l'acció del jugador del Manlleu. Tot és perquè Jordi Dot no li vol donar la mà, un cop es va acomiadar Miqui Carrillo, després en roda de premsa, després escoltarem Dot diu que, bueno, que un entrenador doncs, ha d'estar per sobre de les provocacions, tingui o no tingui raó. Bueno, jo crec que és fruit també de la tensió. El Terrassa, torno a repetir, Manlleu i Terrassa s'hi jugaven molt i per tant, doncs, bueno, a vegades passen aquestes coses i aquesta tensió que afortunadament doncs, no va anar més. Àngel, ensenya el dit, home. No, aquest no és. Ensenya l'altre dit. Va, home. Vinga, sisplau. Tenim aquí una bona... Sí, és que la de Ramon Suárez em va donar enveja i mira. Sí, bueno. Dit això, no escoltem els protagonistes, escoltem a Jordi Dot, el tècnic del Manlleu, exjugador del Terrassa, molt conegut per tota l'afició del Terrassa, i també a Miqui Carrillo, que feien la valoració del partit. Després també parlaven d'aquesta petita picabaralla que van tenir, no va passar més, i això són coses de futbol, segur que avui cap dels dos ja se'n recorda. Bueno, jo penso que més que tot ha estat un partit com el Manlleu ha estat eficaç. Sabíem que veníem un camp complicat, amb un equip que anava més, que... Un equip com nosaltres en un camp d'aquestes dimensions se'ns fa gran, però bueno, hem sortit ben posats, hem tingut, i ho penso així, hem treballat molt bé defensivament, però està clar que si marques de falta i el següent cor no marques, et fiques 0-2, doncs
posa nerviós a l'equip contrari, que és el local i el que té que sortir a guanyar, i nosaltres hem sabut viure amb això, hem estat bé darrere, no ens han fet ocasions molt clares. La primera part, el segon, al final, ja per rauxa era normal que ens passés, i bueno, jo crec que hem tingut el partit controlat defensivament, i si haguéssim estat una mica més intel·ligents en atac, amb els espais que deixava el Terrassa, doncs hauríem pogut augmentar la diferència. Que bueno, que clar, està clar que el seu partit, perquè es podia posar 3 punts nostres, però bueno, això és molt llarg, i tothom està fallant, i s'està demostrant que tothom va fallant, el Figueres falla, nosaltres va haver una època que també fallàvem, i això és molt llarg. Jo penso que fins al final, aquesta quarta plaça, hi haurà molts equips que hi lluitaran. No sé què ha passat exactament, però el que tinc clar, i això ho tinc claríssim, és que si un entrenador salta a insultar o intentar agredir un jugador meu, passi, és igual el que hagi passat. Ho diu un entrenador, jo penso que no pot sortir mig del camp, tots guanyem i tots perdem, jo també he perdut partits, però bueno, ha saltat, ha intentat agredir en Manel, n'hi havia un altre també amb l'Anorac del Terrassa, que també el mateix, i no sé si en Manel ha dit alguna o no, però encara que ho hagi dit, ha d'haver de saber estar que parlem. I està clar que estem a tercera divisió i amb un Terrassa Manlleu, no estem a qualsevol barri, que a vegades passen coses. Per tant, al final m'ha vingut a donar la mà i reconec que no l'hi he pogut donar. No l'hi he pogut donar perquè jo he donat la mà a tothom, sempre a tothom, però aviam, saltar mig al camp, agredir o no sé què ha passat, m'ho trobo fora de lloc. Penso que el Manlleu ha tirat mitja vegada a porteria, ha fet 2 gols. Penso. Bueno, no han fet gaire cosa, han ficat un gol a una falta indirecta i un gol a un córner, que és el futbol també, lògicament, i bueno, penso que no han tirat més a porteria en tot el partit. Hem intentat jugar, dominar, crear ocasions, i bueno, doncs no les hem ficat, i ells amb el mínim esforç doncs s'han tret 4 punts de 6 punts d'allà i aquí, que penso que han sigut molt superiors. Home, és un pal gran, perquè veníem amb molta il·lusió de poder retallar 3 punts i ficar-nos a la lluita, però bueno, el futbol és tot molt llarg i hem de continuar lluitant fins al final, intentar que l'equip continuï guanyant diumenge al Camp del Rubí i bueno, intentar bueno, seguir treballant, que el futbol és molt treball, ja ha sigut la temporada d'alt i baixos, i esperem que l'equip s'aixequi d'aquest partit. Penso que l'equip ha fet un gran desgast, ha fet el que ha pogut, i bueno, i hem de continuar. O sigui, home, un jugador del Mundo 93 es dirigeix a la banqueta i es riu de l'entrenador o dels jugadors que estan a la banqueta, és una falta d'educació d'un jugador. Guanyes, no falta que riguis, estàs amb la teva gent, però estem tots calents i no pots riure de l'entrenador rival. O sigui, bueno, que això passa aquí, vas al camp, no sé, vas al camp de l'Iberiana i el maten, no? Bueno, bueno, s'ha rigut i encara ha sigut rient i li he anat a dir-li. I em deia que he ido, no sé què, jo no, ni l'he empujat, jo amb el Sal i he dit que això no es feia i res més, i no ha volgut donar-me la mà. Però bueno, ja et dic, el que comentava abans, penso que el respecte al futbol hi ha molt poc i bueno, s'ha de saber guanyar i perdre, però bueno, hem de tenir respecte pels altres, perquè bueno, estem treballant tots i tothom vol guanyar, i penso que jo tinc respecte amb tots i vull que la gent a mi ha entrat igual, i aquesta risa no la sentem, però bueno, ell sabrà per què ho ha fet. Bé, declaracions de Dot i de Miqui Carrillo. Per cert, sorprèn, Àngel, que després del gran partit que va fer el Terrassa la setmana passada, almenys tots coincidiu que va jugar molt bé, realment bé a futbol, va fer canvis en l'11 inicial, i canvis no obligats, sinó tàctics. Sí, li vam preguntar el divendres a la ràdio municipal, no? Diu, jo li vaig dir textualment, diu, el que... Que funciona, potser no tocar-ho. Ah, exactament, o sigui, aquesta va ser la meva valoració del que s'havia fet al camp del Vilassar, no? Però ell va decidir, i ja ho va deixar entreveure, és que Mario, Ramon Suárez... Bueno, jo crec que els jugadors, si un va sortir per targeta i l'altre per lesió, bueno, pues, senyors, quan els hi toqui ja tornaran a entrar, no? Però bueno, això és una decisió tècnica, si hagués guanyat el Terrassa per 3-0 possiblement no en parlaríem, però jo sóc dels que penso que quan una cosa funciona no es toca, i fins i tot jo crec que el plantejament que es va fer al camp del Vilassar era també transportable a jugar davant del Manlleu, no? Amb un Jordi Roca més avançat també, que va fer el millor partit de la temporada al camp del Vilassar. Bueno, són qüestions tècniques que podríem estar d'acord o en desacord. Anem a parlar de la primera catalana. Deixem la tercera divisió, primera catalana, gran victòria del Sant Cristòfol per 0-1. Repassem els resultats de la jornada en aquesta primera catalana. Grup primer, jornada 21. Farners 1, Ripollet 1, Lloret 2, Guíxols 1, La Jonquera 5, Mollet 1, Masnou 2, Sant Cugat 1, Cerdanyola 2, Gramenet B 1, Vilassar de Dalt 2, Avià 1, Horta 0, Sant Cristòfol 1, Sant Quirze 1, Granollers 1 i Montcada 1, Peralada 1.
Líder, el Cerdanyola amb 47 punts, segon el Farners amb 34, els mateixos que el tercer, que és l'Horta, amb 34, el Sant Cristóbal és 11è amb 26 punts, hi ha la part baixa, Montcada amb 24, 23 punts Granollers i Sant Quirze, penúltim el Gramenet B amb 22 i el Cué, el Ripollet, també amb un partit menys igual que el Granollers, amb 18 punts. És aquest Cué. Dit això, parlem d'aquesta victòria balsàmica i important contra l'Horta, el tercer classificat, eh? Sí, era el segon. Era el segon, el segon. Era el segon classificat, amb un reforç de luxe, com va ser Xavi Molís, que va jugar els 90 minuts amb l'Horta, però tot i així es va tindre que patir, evidentment, per aconseguir els 3 punts, però els equips de la part alta de la classificació se li donen bé al Sant Cristóbal, fins i tot recordem que va guanyar el camp del líder quan era l'Avià, i el que sí m'espanta és mirar la classificació. La classificació espanta perquè realment, si traiem el Cerdanyola, que dona la sensació que té peu i mig a la tercera divisió, la veritat és que des de la segona posició fins a l'últim, aquí no hi ha res decidit. No hi ha res decidit, i per això dic que importantíssima la victòria, importantíssima, perquè estaríem parlant una altra vegada del Sant Cristóbal en zona de descens. Abans de seguir, la setmana passada portem ja dues setmanes fent un sorteig. Tenim guanyador de l'última pregunta que fèiem, Joan. El guanyador? Recordem la pregunta, preguntaven quants partits portava el Terrassa sense encaixar cap gol a la Lliga. Doncs bé, el guanyador de qui ha respost bé a la pregunta, i és el guanyador, és Ivan Santiago Escobar. En la qual cosa, felicitats per l'Ivan Santiago Escobar, que ens posem en contacte amb ell per fer-li arribar aquest regal. I que ha guanyat un massatge al centre Reactiva't, al Vapor Gran, un massatge de franc, per posar-se allò a punt. Ara que fa fred i estàs allò una mica que et fa mal l'esquena, doncs això va realment bé. Posa'm després, els dits, també. Els dits, no ho sé, tu potser hauries d'anar que et miressin aquest dit, no ho sé. Després, tornarem a formular una pregunta, tornarem a fer un altre sorteig, un altre massatge. El Joan encara està pensant, aquesta setmana li toca al Joan formular la pregunta. Abans, però, repassem també els resultats a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba. Anem a fer el repàs d'aquests resultats. Són aquests, a la 15a jornada: Sant Sebastià 1, Complutense 6, Club Deportiu Terrassa 1, Júnior 1, Tenis 3, Barroques 2, Polo 3, Atlètic 0, Pozuelo 1, Club Egara 2 i Club de Campo 8, Taburiente 0. La classificació: líder el Polo amb 28 punts, segon el Club de Campo amb 27, tercer el Gara amb 25, l'Atlètic amb un partit menys és quart amb 21 punts i cinquè el Complutense amb 16. A la part baixa, Taburiente amb 6, Pozuelo amb 5 i el Cué, el Club Deportiu Terrassa, tot i que té un partit menys i tot i l'empat que va aconseguir aquesta setmana, és Cué amb 4 punts. Parlem d'aquest Polo Atlètic. Sí, resultat parlem... Resultat també contundent. Sí, tot i que possiblement massa contundent el resultat del conjunt de Roger Pallarols pel que es va poder veure a l'Eduardo Dualde. Sí que és veritat que va ser molt més efectiu el Polo, el conjunt de Carlos García Cuenca, però l'Atlètic potser no ha més a perdre en tanta contundència. De fet, el Polo es va avançar en el minut 6 amb un gol de Xavi Llonar, el ex del Club Deportiu Terrassa, que aconseguia aprofitar una errada defensiva de l'Atlètic, i en el minut 26 un altre garenc a les files del Polo, David Alegre, aconseguia el 2-0 en aquesta rematada, superant el porter i a la defensa de l'Atlètic. 2-0 al descans arribava, l'Atlètic ho provava a la represa amb arribades, fins i tot va tenir un penal córner que es va, va anar al pal, en alguna cosa podria haver retirat distàncies, i volcat a l'atac l'Atlètic, doncs el Polo va aprofitar per contrarrestar-ho al contracop, i Miguel Massana aconseguia el 3-0, amb la qual cosa l'Atlètic doncs no tenia opció de lluitar per aquesta victòria, deixant tot com estava a la part alta, és a dir, continua sent el líder al Polo, seguit al Club de Campo, la Gara, que va guanyar 1-2 al camp del Pozuelo, i finalment l'Atlètic, que és quart amb aquest partit pendent amb el Terrassa. Després del partit, el tècnic de l'Atlètic, Roger Pallarols, feia aquestes valoracions. Evidentment, a ningú ens agrada perdre. Aquest any hi ha format de play-off i quan els hem de guanyar és en el play-off. Avui penso que hem après diverses lliçons que ja teníem clares, però penso que no exagero si dic que els seus 3 gols venen de 3 errades nostres. També són els seus punts forts, els contraatacs i aprofitar les pèrdues. Però vaja, evidentment, ni molt menys que ens donin per morts, perquè no és així, ni molt menys. Aquest any sabem que per guanyar tots els partits hem de sortir al 100%, i avui doncs, hem regalat una mitja part, i amb una mitja part doncs, el regalar-la doncs, amb el Polo, que és
que té un equipàs, doncs evidentment ho hem pagat. Ara la setmana que ve doncs apancava i sabem doncs que ens hem de classificar pel playoff i després està força allà, que és on es guanyaran les garrofes. Això pel que fa a l'Atlètic, i també hem de parlar de l'empat del Club Deportiu Terrassa a casa davant el Júnior. Sí, aquest era un partit realment important, era el d'Eduardo Dualde, però també el partit a les Pedritxes entre Terrassa i Júnior, un Terrassa que recordem que necessita sumar de dos en dos per sortir de la zona de descens d'aquest últim lloc. Va ser un partit molt equilibrat, la veritat és que en va sortir amb molta força el Júnior, també en va tenir ocasions el conjunt de Mar Barrachina, però finalment doncs l'equip de Sant Cugat es va avançar en el marcador. Després de molt provar-ho, Xavi Queralt en el minut 20 del primer temps aconseguia el 0-1 pel Júnior, un Júnior que lluita per intentar, ho té difícil, per atrapar l'Atlètic en aquesta quarta posició, però va reaccionar bé el Terrassa amb aquest gol de Joan Elias de penal córner en el minut 26, aconseguint aquest empat a 1 abans d'arribar-se al descans. Després, en el segon temps, partit obert en moltes ocasions, però la veritat és que es va acabar amb aquest empat a 1, bo però insuficient per l'objectiu que té el Terrassa, que ara mateix té la salvació a 2 punts. Tot i que la temporada que ve pot haver-hi també canvi de format, sí, sí, sí. I tal, no? Si entra l'Àngel en aquest tema... No vas malament, David, malament. Jo no veig el Terrassa que baixi de categoria. Jo ja dic. Em sembla que tampoc. No vas malament. A veure, és la millor opció que hi ha, eh? Vull dir, o sigui, una reestructuració, una competició per aproximació, deixar-se... d'històries... Si a més s'ha de pagar viatges, s'ha de pagar per anar a la selecció, escolta'm tu... No, vull dir, jo entenc que... El hockey dona el que dona, jo entenc que es té que buscar alguna solució en aquest sentit i tot apunta que alguna cosa es farà, vull dir, es té que fer, vaja. Deixem l'hoquei, anem a parlar de waterpolo. Abans, però, Joan, és el teu torn. Vinga. De què? Formulem una pregunta pels nostres espectadors, una pregunta que poden respondre al Facebook de Canal Terrassa, i guanyar aquest massatge de franc al centre Reactiva't. Fem la pregunta. Bé. Hem preguntat, si no estic errat, hem fet una pregunta d'hoquei, hem fet una pregunta de futbol, avui de waterpolo. Avui de waterpolo. Vinga, va. Abans d'encetar el bloc de l'aigua, de waterpolo, formulem la següent pregunta. El Club Natació Terrassa, l'equip femení del Club Natació Terrassa, participa per primer cop a la Copa de la Reina. Al final, tot això ho parlem abans de començar. La Copa de la Reina... Ha preguntat la que ha volgut. La Copa de la Reina tindrà lloc a partir d'aquest divendres. La pregunta és la següent. En quines instal·lacions es disputa la Copa de la Reina de waterpolo? En quines instal·lacions es disputen la Copa de la Reina de waterpolo? Jo pensava que anaves a preguntar quantes dutxes hi ha al Club Natació Terrassa. I no vol dir que és una piscina. No vol dir això. Quin club? Acull la Copa de la Reina de waterpolo. Veus? Molt bé. Anem. Doncs ja ho saben, al Facebook de Canal Terrassa poden donar la seva resposta. Vinga, parlem de waterpolo, parlem de la divisió d'honor masculina. Home, amb una jornada realment negra. Què li va passar a la natació? Jo crec que té encara el xoc del que va significar la Copa del Rei, que no se'n van sortir, i la veritat és que mal resultat per les aspiracions d'intentar quedar segon a la Lliga. Repassem els resultats? Anem a repassar els resultats. I la classificació, i així ho expliquem bé, són aquests: Mataró 7, Barcelona 5, Sabadell 11, Sant Andreu 8, Canoi 15, Montjuïc 6, Club Natació Terrassa 10, Mediterrani 11, Navarra 7, Atlètic Barceloneta 15 i Helios 8, Catalunya 12. La classificació continua liderada pel Barceloneta amb 48 punts, segon el Sabadell, que torna a distanciar-se a 3 punts del Terrassa amb 39 punts, 36 té conjunt de Daninar, quart el Barcelona amb 30, ocupant aquesta última plaça de playoff. A la part baixa, Sant Andreu amb 17 i els dos clars candidats a baixar de categoria, Helios i Montjuïc, amb 3 punts. Una derrota tampoc canvia molt, fa canviar molt la classificació. Una això, pregunta, però... Joan, que jo... el playoff és per sorteig o és per classificació? Bé, playoff és del primer al vuitè, que no són els quatre primers, eh? Són del del vuitè. Sí, però vull dir, el primer juga amb el vuitè... Amb el vuitè, el segon amb el setè... Correcte. Si no han canviat les coses, jo crec que sí. Jo crec que si es manté... Recordem que l'any passat no hi havia playoff, ara es torna a instal·lar el playoff amb aquest creuament de primer contra vuitè. Vinga, parlem del partit. Anem a veure imatges d'aquest partit entre el Club Natació Terrassa i el Mediterrani, partit que realment va començar controlant bé el conjunt de Daninar, que fins i tot va tenir 3 gols d'avantatge en moments, fins i tot en el segon quart, va tenir 3 gols d'avantatge, marcant amb molta punteria, perquè la veritat és que van marcar diferents jugadors del Club de Terrassa, amb Sergi Mora, amb Òscar Aguilar, Abraham Alcaide, Ricard Arcón. La veritat és que el Terrassa
sense fer un gran partit, tot el que llançava doncs ho marcava. També tenia l'ajuda de Michel Dyakonov, que tot i no parar aquest penal doncs va fer molt bones aturades, però a partir del tercer quart el Mediterrani va creure les seves possibilitats de poder-se emportar a algun punt important de l'àrea olímpica, va començar ajustant el marcador i ja podem dir que la cirereta de remuntada va ser en el darrer quart, amb un parcial 2-4 pel conjunt barceloní, amb un últim gol de Dani González a falta de 30 segons pel final, que va aconseguir aquest 10-11. I jugades com aquesta, no? Amb aquestes errades defensives del Terrassa que permet aquests contraatacs tan fàcils davant del porter. En la qual cosa, derrota del club Natació Terrassa per 10-11, que doncs dona aquest avantatge al Sabadell de cara en aquesta lluita, David, per la segona posició. Ara mateix el playoff pràcticament està garantit, però quedar segon no és el mateix que acabar tercer. I pel que fa en categoria femenina, derrota la Natació Terrassa davant la Natació Sabadell, una derrota doncs a priori previsible. Estem parlant de les millors jugadores de waterpolo, jo diria fins i tot algunes a nivell mundial, per tant, home, la diferència avui en dia és abismal, no? Anem a repassar els resultats d'aquesta divisió d'honor femenina de waterpolo. Són aquests. Escola de Saragossa, 12, Dos Hermanes, 7, Mataró, 14, Sant Andreu, 1, Club Natació Terrassa, 5, Sabadell, 26, La Latina, 12, Concepción, 7, Waterpolo 98 de Navarra, 7, Mediterrani, 17, i Sant Feliu, 7, Madrid, Moscardó, 13. La classificació, doncs liderada pel Club Natació Sabadell amb 42 punts, un partit més. Segon Mediterrani amb 32, també amb un partit més. Mataró tercer amb 31, quart Madrid Moscardó amb 31. El Terrassa, setè, amb 18 punts, amb un partit més. Tanquen la classificació Concepción amb 6 i Sant Feliu amb un partit més amb 5 punts. Res a dir, poc a dir d'aquest partit, no? I veiem imatges d'aquest partit entre Club Natació Terrassa i Club Natació Sabadell, aquest derbi vallesà que no va tenir història, parcial de 0-7 de sortida del conjunt de Nani Guiu, que pràcticament, ja dic, el Terrassa no va tenir opcions. Jo crec que és un pur entrenament del Sabadell aquests partits, perquè, de fet, el Sabadell s'entrena amb equips masculins. S'entrena amb equips masculins, amb equips juvenils del Sabadell, perquè en categoria femenina és que no té rival. I la veritat és que la Lliga té un clar color del Sabadell, la Copa de la Reina tindrà, si no hi ha sorpreses, un clar color del Sabadell, i la Copa d'Europa, veurem si també tindrà un clar color del Sabadell. El waterpolo té dos clars colors, el Sabadell Barcelona amb nois i el Sabadell amb noies. Sí, la veritat és que hem vist imatges del gol de Gemma Gutés, però anecdòtic, perquè ja et dic, és un partit en el que el Terrassa no s'hi fixa gaire, perquè ara hi ha altres partits més importants, i sobretot aquesta Copa de la Reina, que es jugarà a... No ho diem. Tararí. Àngel, Joan, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Vinga, fins tornarem el proper dilluns aquí a la jornada, Canal Terrassa Vallès. Que vagi bé, bona nit.